Continuem a l'aventura de parlar del Palau Reial, de la possibilitat de recuperar la memòria del Palau Reial. Pensem que és important i volem, ja sabeu, contactar amb diferents persones de la ciutat valenciana, cadascuna d'elles des d'un àmbit, perquè ens diguin realment què pensen i quina és la possibilitat de recuperar. Avui tenim una persona especial, una persona en la que tinc jo una estima molt especial, i és una persona que s'ha preocupat sempre pel patrimoni i ho ha demostrat d'una manera pràctica, perquè la seva vida ha sigut una trajectòria precisament de protegir, de recuperar i defendre el patrimoni en totes les següents dimensions, el patrimoni valencià. Avui tenim amb nosaltres a Rafael Solaz. Molt bona vesprada, Rafael. Molt bona vesprada, Lluís, i besets a totes i a tots que estan escoltant-nos. Sí. Sí, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Jo el primer que voldria preguntar-te avui és realment consideres que per a la ciutat valenciana és important el patrimoni? Ha canviat en els últims anys la percepció que té del patrimoni? El patrimoni és importantíssim, imprescindible per a saber, per a conèixer la història. Penso que el patrimoni forma part de la nostra pròpia història. És importantíssim la recuperació i, sobretot, l'atenció que s'ha de tindre en la restauració o en fi, el que faci falta per a que no desaparega aquesta xicoteta història, aquesta gran història que té el nostre patrimoni. Mm-hmm. Però consideres que la ciutat valenciana és important, que aquests últims anys ha entès o ha evolucionat, no? Per estimar, estima la societat valenciana el seu patrimoni? La societat valenciana, en els últims temps, jo penso que ha hagut un canvi radical. Ja no estem parlant dels anys 40, 50, 60, 70 inclús. O sigui que ha experimentat un canvi radical. Totes les aportacions que s'estan fent per a conservar, con la conservació d'aquest patrimoni, han sigut fonamentals, si no, si haguérem tingut la trajectòria de etapes anteriors, haguera desaparegut tot. I jo crec que no. Ara n'hi ha una consciència ciutadana i política, però sobretot ciutadana, que són els que estan ahí pegant canya a les institucions per a que es conserva el patrimoni. Mm-hmm. Molt bé. I si passem un poc al terreny personal i a la ciutat de València, quins són els elements patrimonials que per a tu són més importants o perquè tens major estima, no? D'una manera subjectiva. Quins elements destacaries de la ciutat que a tu t'enxissen? Destacaria és que tot ja sé que és difícil. Però destacaria molt, mira, la recuperació que està fent ara de un patrimoni que ha desaparegut quasi totalment, que és el patrimoni d'àrab. De la ciutat de València. Ara s'està descobrint per excavacions que estan fent i intervencions arqueològiques. No? També m'agrada molt el segle XV valencià. El segle XV valencià, jo penso que, a banda de ser el segle d'or, és imprescindible que es conserve, no? O sigui, tot el que hi ha. Jo no destacaria un monument i dos, però sempre ens aniríem a la llotja o a qualsevol edifici que ja t'he dit que ha format part d'aquest segle tan important. És que és molt difícil. M'agrada molt el modernisme, per exemple, i m'agraden molt els palaus que hi ha en certes zones i que en altres, pues, malgratament, han desaparegut. Mm, molt bé. No podria dir d'un edifici en concret, no? però sí que en conjunt el que he dit, la València àrab, la València romana també és molt interessant i sobretot la València del segle XV. Mm. I si ens centrem en un període com el de la València foral, no? Els anys del Regne de València, que era un estat, tenim una sèrie de patrimoni que representa molt aquesta època. Tu consideres que els gestors polítics o les persones que estan al capdavant, no? d'aquest patrimoni, si saben vendre el fet que aquest patrimoni està relacionat amb l'època foral o queden descontextualitzats?
Jo penso que se podia fer més per part de les institucions. A banda de les intervencions que amb diners públics i demés, se tenia que formar molt més. Se tenia que fer inclús, no sé, com si fos una formació per al ciutadà i que s'haguera totalment la importància d'aquesta València floral que fue tan, floral, perdó, que fue tan, tan important. Jo pense que tindria que haver molta més informació, matxactar allí per a difondre aquesta part de la història i la seva importància. Sí, perquè a vegades, per exemple, coneguem la Llotja i mirem la Llotja, que sabem que és un monument gran, però no sabem, no, que realment forma part d'un determinat període històric com és el foral, no? El foral. Molt bé, passem a una de les preguntes centrals de la nostra entrevista, que és preguntar sempre als nostres convidats si pensen que la ciutat valenciana coneix que tenia un palau reial. Pues en general no. En general no coneixen que tenia un palau reial. Però moltes voltes ho comente quan anem al Jardí del Real, perquè es diu així, i la gent se queda així, el Palau Real, i no ho saben, som valencians, i no ho saben. En general, no. Jo penso que una recuperació del Palau Real, jo soc un idealista, no? Perquè penso que se podria reconstruir totalment el que era aquesta joia, com tu dius, floral, que va tindre que veure tant en la història dels Reis Valencians. Però, si no, per lo menos treure a la llum tots els lo que queda que és restes arqueològics, i també pense, i ahí me va en el meu somni, de reconstruir una part, encara que sigui una part principal, de lo que és el Palau de Real, com la representació del que va ser, i malauradament que tu saps que va desaparèixer a principis del XIX. Jo crec que és donar a conèixer molt més, i donar a conèixer seria traure molt més les excavacions que està fent, el que queda, les bases d'aquest palau, però també fer una reconstrucció, que això no, no seria tan greu, no? d'importància en quant al temps o en quant als diners. Encara que fora la part central, que és on estan les torres, la porta, els pòrtics, en fi, tot el que constituïa el Palau Real. És de veres, com comentes tu, que aquesta idea no és nova, perquè en tota Europa, després de la Segona Guerra Mundial, s'han reconstruït palaus ex novo, pràcticament, o recentment, per exemple, tenim el cas del Palau Reial, no? També a Alemanya, no? Que s'ha reconstruït fa no res, també quasi tot nou, i és una manera no tant d'inventar-se el patrimoni, sinó de un poc recuperar la identitat, perquè aquest patrimoni representa una identitat determinada, no? A vegades, així ho han aconseguit a xicota escala, per exemple, en el cas del xalet de Blasco Ibáñez, que fins a tu el que quedava, i crec que va ser un esforç merescut, no? Tot i que se va recuperar pràcticament quasi tot, perquè ja sabem com estava, que arribarem tard, però gràcies a aquest xalet ara ens resulta més fàcil accedir a la memòria de Blasco Ibáñez, no? Pues fica, totalment d'acord. Es podia fer, falta un poquet de voluntat. Jo, abans de fer potser una obra faraònica que s'ha pensat i tal, pues recuperar el Palau Real seria fonamental, inclús per a reconstruir la història, no? Desapareguda. Però jo et dic que inclús no, jo crec que no seria difícil arquitectònicament, perquè tu saps que existeixen els plànols, existeixen gravats, existeixen pintures. Mira, així al costat meu havia preparat per l'ocasió, perquè ja sabia que m'havies a quedar. Mira, aquesta és una litografia, no sé si se veurà bé. Sí, perfectament. Sí. Una litografia basada en una pintura del pintor, crec que recordar, Miguel Parra. Pues aquest quadre està avui en dia, crec que, si no ha passat res, està en la casita del príncipe. No pareix que és. Pues, en totes les imatges, en els planos que n'hi ha i més, es podia fer una reconstrucció. Si no total, perquè
jo pense que, clar, seria carregar-se un poquet tots els jardins del Real i més, però n'hi ha una part que sí que se podia dedicar a, per almenys, no sé, la part, ja t'he dit que frontal o la meitat, algo que recordara l'esplendor d'aquest... Penses que podria aprofitar aquesta recuperació per a fer un centre d'interpretació, no? Podria ser... Bueno, reconstrucció. Seria imprescindible, perquè no és això és construir, és sinó donar a conèixer, i un centre d'interpretació seria bàsic. O sigui, això se comportaria que fora junta l'obra, no? O sigui, que una vegada finalitzada. I com penses, des del teu punt de vista, que clar, no eres ni un responsable, ni una persona política, però com penses que els polítics haurien d'actuar per a iniciar aquesta recuperació? Jo crec que el primer que s'ha de fer és una espècie de plataforma ciutadana que donarà suport, diguem, a aquest projecte i presentarà a les institucions. O sigui, donar la canya a les institucions per a que això se porta a cap. I no seria, ja t'he dit, que no sé si seria una aportació, per exemple, de fons europeus, que podria ser, o sigui, una obra tan important, que se podria aconseguir, en fi, si la voluntat política també dependís de totes les demandes que se podien fer a nivell de ciutadans. I què diries a l'Ajuntament de València, que al cap i a la fi és el màxim responsable, no? Perquè està en la ciutat de València, perquè recuperara la memòria o la mida de les possibilitats, com has dit tu, no? El Palau Reial. Si tingueres davant a l'alcalde o a la corporació, què es diries des del teu punt de vista? Mira, li diria exactament tot el que estem parlant. Que el Palau Reial ja, que el Palau Reial s'ha de fer ja. Per què? Perquè és la recuperació, com diem sempre, no? de la història. I mira, fica't, i ara que has dit això, jo si tinc oportunitat de parlar amb l'alcalde, de parlar amb la regidora de Cultura, que tinc una bona relació, pues també li ho diré. Però si se forma una espècie de plataforma d'amics del Palau Reial que se presenta un informe com cal a la Junta de València, jo pense que s'ha avançat molt. I compta amb mi, o sigui, compta amb mi si alguna idea, alguna cosa. Jo sé molt que tu és amistat. Pues, sí, seria... i ja... Sí, sí. Sí. Ja l'última pregunta, un poc, si hagueres de dirigir-te a la ciutadania valenciana, no? I dir-los en poquetes paraules per què és important el Palau Reial i per què hem de recuperar-lo, què es diries? Estàs davant a tots i a totes. El Palau Reial forma part de la nostra història, d'una història importantíssima. La seu de reis valencians. El Palau Reial és imprescindible que es recupere una altra vegada d'una desaparició que no tenia que haver segur. Jo penso que tots estem obligats a aquesta recuperació. Polítics, ciutadans, historiadors, en fi, tots. Sí, molt bé, Rafa. Penso que ho has dit molt clarament. Has dit unes paraules molt importants, penso jo. Jo em queda la paraula de plataforma, que pot ser una fórmula, no? El consens entre els polítics, perquè aquest és un tema de consens, no és un tema partidista, no? I es apuntem totes les teues idees i volem agrair-te, com sempre, la teua col·laboració avui, parlant sobre el Palau Reial, i donar-te les gràcies, com sempre, per estar al nostre costat. Així que... És un plaer per a mi i, a més, parlar de coses tan interessants. O sigui que, molt bé. Un beset a tots.